Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada matí, prenent el pols a l'actualitat de la ciutat, avui per parlar d'esports, per parlar d'una instal·lació emblemàtica a la nostra ciutat, que ja forma part de la pròpia ciutat, que ja forma part de l'Ajuntament de Tarragona. Avui us volem parlar del Palau d'Esports Catalunya, inaugurat ara fa 4 anys, recordeu, amb els Jocs Mediterranis del 2018, i que a partir del mes de setembre ja tindrà un ús per part de les entitats i els clubs esportius de la ciutat. De fet, el Patronat Municipal d'Esports ha obert aquest mes de maig el termini perquè els clubs, les entitats, les escoles de Tarragona que vulguin, doncs, puguin sol·licitar l'ús d'aquesta instal·lació del Palau d'Esports. I per parlar de tot aquest procés i per parlar de la importància de la instal·lació, avui hem convidat a la consellera d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona, María José López. Senyora López, molt bon dia. Hola, molt bon dia. El procés està obert, si no m'equivoco, fins al 31 de maig, no? Fins al 31 de maig, sí. I què han de fer els clubs i les entitats interessades? Com cada any. O sigui, nosaltres el que fem és enviar la sol·licitud, el que passa que aquest any hem inclòs el Palau ja. Ells ens arriben tota la informació amb les hores i les necessitats que tenen, i a partir d'aquí, ara al juny el que fem és primer una comissió tècnica i després una comissió executiva, i trobarem els horaris que necessitin els clubs i ja està. Ara el que ens ha arribat ja són clubs que encara no tenien lloc per fer la seva pràctica esportiva, o sigui que això és una molt bona notícia de que comencin a enviar aquestes necessitats que tenen. Podem posar algun exemple? És a dir, m'està parlant de clubs que fins ara no tenien una instal·lació pròpia on entrenar. Sí. No tinc el detall ara mateix de tots els clubs, evidentment, perquè encara hi ha plaç i hi ha temps de fer aquestes sol·licituds, però sí que la part tècnica, no, hem preguntat com està el tema, si hem avançat alguna coseta, i sí, el que hem arribat és que hi ha clubs que ja ho han sol·licitat. Farem un recordatori abans de que acabi el plaç i a partir d'aquí a treballar. Preveuen molta demanda? Sí, bueno, necessitat a la ciutat hi ha, o sigui que demanda segurament hi haurà. I aleshores, quins criteris? Parlava de la comissió tècnica i d'una comissió executiva. Quins criteris hauran de seguir per atorgar dies i hores als diferents clubs i entitats, doncs això, l'ús del Palau? Seran primerament criteris tècnics i objectius, i els clubs sabran en cada moment com s'elaboren aquests criteris. Primer de tot, ja ho vam dir, que, o sigui, per nosaltres és important que els clubs que ara mateix no tenen instal·lació tindran prioritat, i a partir d'aquí hi haurà una distribució del que són els entre setmana, després el cap de setmana, per fer partits, i això també serà bo per una part, perquè hi ha una part ara mateix, el que són els poliesportius, tots els clubs que passin, no?, o que puguin anar ara mateix al Palau, servirà també per descongestionar els poliesportius que estan ara mateix, que estan col·lapsats. O sigui, tenim, no sé, llocs com Sant Pere i Sant Pau, que hi ha tres clubs, està la rítmica, està el bàsquet, està el vòlei, no? O sigui, i creiem que després hi ha una part de la ciutadania que podrà fer ús també d'aquestes instal·lacions, perquè a vegades trobem que hi ha gent que vol fer partits o qualsevol cosa i estan tan saturades que no podem donar resposta. Jo crec que aquí tindrem, per una banda, els clubs i per una altra banda, la ciutadania, que podrà fer ús també de les instal·lacions. Quina previsió fan o han fet de la quantitat d'esportistes o de clubs que poden arribar a absorbir durant la setmana? Hem fet una previsió d'uns 1.500 esportistes que podrien passar per les instal·lacions. Perquè quins horaris? És a dir, quina disponibilitat oferirà el Palau als clubs? El mateix horaris que tenen els poliesportius, o sigui, de 4 de la tarda fins a, no sé si ara mateix si és a les 11 de la nit o cosa així, més o menys. I quines modalitats esportives poden utilitzar aquestes instal·lacions? Qualsevol modalitat que estan fent ús ara mateix a un poliesportiu. Estem parlant de futbol sala, estem parlant de rítmica, vòlei, bàsquet... El Palau com a tal, doncs, funcionarà com qualsevol altra instal·lació esportiva municipal que gestiona el Patronat d'Esports? Sí, sí.
la gestió serà la mateixa. Tindrà un preu públic, que serà el mateix, que és de 8 hores, de 8 euros l'hora, i el mateix que qualsevol instal·lació. L'obertura del Palau, ja ho ha dit vostè, suposa descongestionar la resta d'instal·lacions. Té, però, algun altre significat especial? Ho dic per clar, perquè estem parlant d'una instal·lació molt emblemàtica. Què representa des d'aquest punt de vista? Nosaltres treballem en tres línies. La primera és els clubs, o sigui, com a prioritat, que puguin fer ús. Una altra que estem estudiant, però que encara, com són coses que no són ràpides i ja s'ha de fer un bon estudi, ho volem fer bé, és que el Palau sigui també un centre de formació. I la tercera, fer esdeveniments esportius. Què representa precisament això de centre de formació, diu? Això en la pràctica què voldria dir? Apropar-se, per exemple, als centres educatius, a les escoles, perquè les escoles també el puguin utilitzar? O com a centre de formació. El que passa que això sí que no... Fins que no tinguem... nosaltres sabem el que volem, però no sabem si es podrà fer d'aquesta manera o s'haurà de buscar alternatives. El que volem és que aquestes activitats es puguin fer. No ho tenim encara. En el moment que ho tinguem, evidentment que ho anunciarem. Tornem al calendari més immediat. Com dèiem, el procés ara està obert perquè les entitats i els clubs facin les seves peticions. Això s'acaba el 31 de maig. M'imagino doncs, que el mes de juny és quan es decidiran, no? Doncs això, es prendran les decisions sobre els clubs que el podran utilitzar. I quan es preveu obrir-lo? Per la propera temporada. Quan els clubs comencin la seva temporada, la previsió és que es pugui obrir ja cap al setembre. Però a principis de setembre, a finals de setembre, o això encara no ho tenen decidit? Hem dit mitjan de setembre perquè no ens agrada dir el dia 1 estarà obert i que després sigui el dia 7, per exemple, no? Però la idea és que al setembre que puguin començar la nova temporada ja amb el Palau d'Esports. Per adequar-lo encara falten algunes coses, no? I de fet l'Ajuntament, sí, el govern ha previst fins a 500.000 d'euros d'inversions. Quines són les coses que s'han de fer i amb quines fases s'aniran fent? Hi ha una part, els 500.000 euros és el total perquè el Palau estigui al 100%. Primer van fer una primera part, que són 190.000 euros, i en aquests 190.000 euros el que entren són els materials que fan falta, les porteries, les canastes, el que és el material. La segona part, que serà la resta fins als 500.000 euros, és tota la part de cortines i el parquet. El parquet, si vol, explico una miqueta perquè el tema del parquet. El parquet que tenim és un terç de lo que és el Palau d'Esports, que és el que van deixar pels jocs. Aquest parquet és desmuntable i en previsió el que han fet els tècnics, que aquí vull agrair el treball que han fet, és mirar de ficar tot el parquet fixa i guardar aquest parquet per esdeveniments importants, perquè al final el Palau serà multifuncional, tindrà 40.000 línies. Llavors, si volem acollir un esdeveniment, sabem que han de ser les línies marcades. Doncs, escolta, doncs fem, ja que fem la inversió, fem-la bé, com que havíem de mirar la resta de parquet per adequar tot el Palau, doncs ara mirarem un parquet sencer i aquest ho deixarem per esdeveniments importants. Però aquest parquet definitiu ja aniria de cara a l'any que ve, per dir-ho d'alguna manera. Sí, això seria intentarem que estigui abans de que acabi l'any. Ho intentarem, però bueno, aquesta partida ja ha passat, ja la tenim i ja és un tràmit administratiu que a vegades no és tan ràpid com voldrien. Però intentarem acabar l'any que ja estiguin les cortines i que estigui el parquet també. El que sí que estarà al setembre és aquest material més bàsic, comentava abans i que forma part de la primera fase de les inversions. Sí, això ja està en procés de licitació, o sigui, ja tenien un treball tècnic fet de les necessitats que podien haver-hi al Palau i el que estan fent ara és això, la licitació d'aquest material. I quin cost de manteniment tindrà? Perquè, clar, està molt bé tenir el Palau, l'obra va costar 18 milions d'euros, si no m'equivoco, però ara tindrà això un cost de manteniment per les arques municipals. Bueno, com qualsevol instal·lació esportiva de la ciutat. El cost, hem previst uns 200.000 euros de cost de manteniment i és el que... Bueno, al final tenim un Palau d'Esports que va costar 18 milions d'euros i que la Generalitat ha fet una aposta molt important per Tarragona i evidentment l'hem de mantindre
des de l'Ajuntament, de l'Administració. I a nivell de Patronat Municipal d'Esports, què suposa assumir la gestió del Palau? Perquè vol dir, no sé si fins i tot han de créixer en nombre de persones, de personal del Patronat, perquè estem parlant d'una instal·lació nova i molt potent. Bueno, al final el servei de neteja estarà externalitzat, o sigui, això, estan contents. Jo crec que estan tan contents de poder treballar en el Palau que això ni s'ha plantejat. O sigui, el que tenim clar que el servei de neteja o el que pugui, són empreses externes al final. Uh-huh. Evidentment, més feina comporta ara mateix tota la feina de comprar porteries i tot el que fa, ho estan fent els tècnics del Patronat. S'han plantejat des del Patronat d'Esports, des de l'Ajuntament, obrir el Palau, estrenar el Palau amb un esdeveniment especial? Sí, s'ha plantejat i estem treballant en això. El que passa que ja sabeu com som nosaltres, que fins que no tenim les coses tancades no ens agrada donar informació, perquè a vegades les coses no són el que volem i crees algunes falses expectatives que després has de dir, doncs mira, no podem, doncs millor terminar de tancar algunes cosetes, i jo crec que si tot va bé podrem donar una molt bona notícia. Però treballem, per tant, amb aquesta idea. Treballem. Que no comença el Palau com qualsevol altre dia, sinó fer-ho amb un esdeveniment especial. Sí, sí, sí. Li pregunto per esdeveniments especials o equips potents que puguin inaugurar, que puguin servir per estrenar el Palau. Es plantegen des de l'Ajuntament que algun club de la ciutat utilitzi el Palau pels seus primers equips? Això és decisió dels clubs. Nosaltres, evidentment, tenim el Palau a disposició i seran els clubs els que diguin, no, si volen tindre, ho volen tindre o no. En això jo crec que nosaltres oferim el Palau i posem tots els mitjans perquè puguin fer-ho, i a partir d'aquí és decisió dels clubs també. I amb vostè han parlat, directius d'alguns d'aquests clubs, que puguin estar interessats en utilitzar-lo? Bueno, de fet, aquesta setmana, que no ho havíem fet abans perquè no s'havia testat fer-ho i volíem fer-ho, aquesta setmana farem una trobada al Palau d'Esports amb tots els clubs. Sí que és veritat que coneixen el Palau i a més ha sigut centre de vacunació i moltes persones, ja no els clubs, moltes persones de la ciutat han conegut el Palau d'Esports per aquest tema, no? Però volem anar-hi amb els clubs, explicar que vegin, escoltar-los també, que ens escoltin, que vegin la previsió que tenim i que ens donin la seva opinió. I això ho farem aquesta setmana. Mm-hmm. Sí, perquè tornant al principi, totes aquestes peticions de clubs i entitats bàsicament són per horaris entre setmana, de dilluns a divendres, o també per utilitzar-lo els caps de setmana? Els poden demanar els horaris que creguin que poden necessitar. Uh-huh. No, li preguntava això dels caps de setmana perquè és quan normalment hi ha esdeveniments. Els partits, sí, entre cometes, importants, sí, si em permeten l'expressió, que ningú s'enfadi. Però seria compatible fer una cosa i l'altra, no? Sí, seria compatible, clar. Uh-huh. I creu que un club, com per exemple el Club Bàsquet Tarragona o algun altre club de la ciutat, seria interessant pel conjunt de la ciutat que utilitzés el Palau d'Esports? Bueno, jo crec que sí, però al final també és les necessitats que tingui el club o com valori el club fer l'activitat en un lloc o l'altre, no. Uh-huh. Ho sé, això no ho sé. Vostès com a Ajuntament no li demanaran formalment? No ho demanaran a un club que utilitzi el Palau, sinó que estan a l'expectativa? Ho hem oferit a tots els clubs i jo crec que són ells ara el que han de valorar el que volen fer. Uh-huh. O sigui, més que l'oferiment està, o sigui, això no... Perquè la idea seria treure-li el màxim rendiment possible a la instal·lació, no? Sí, sí. Graderies, 2.500 localitats, no? Sí. Això serà bàsicament el que tindrà el Palau. Després hi ha la possibilitat d'unes graderies supletòries, però això només seria en un cas extraordinari. Bueno, de moment, ara tenim el Serrallo, que té 1.800 grades. Llavors, si ara volguéssim fer algun esdeveniment important, no es podria fer en cap instal·lació. El que tenim ara és una instal·lació que permet fer aquest tipus d'esdeveniments, i com es va fer als jocs, es va llogar unes grades, ho farem. O sigui, això segur. De fet, ja ho fem. Per exemple, la piscina Silvia Fontana, quan hi ha un esdeveniment, hi ha una part de graderia i hem de llogar l'altra part perquè no hi ha grades. Doncs el Palau, el mateix. O sigui, hem de mirar d'una manera positiva que abans no teníem una instal·lació per fer aquests esdeveniments tan importants, que teníem fins a les 1.800 que té el Serrallo, que ara tenim un Palau que permet fer-les i que... A partir d'aquí, si s'han de jugar, es jugaran. Mm-hmm. Aquest Palau segurament també permetrà captar a mig termini allò que s'anomena turisme esportiu. Sí. En quines línies treballen? En fi, quina és la filosofia que busquen pensant en que el Palau també tingui aquest rendiment en el futur?
Bueno, això es treballa d'una manera també molt transversal amb el Departament de Turisme, i ara el que fem és que els tècnics estan fent moltes reunions, estan parlant molt, perquè hem d'aconseguir tindre esdeveniments esportius importants a la ciutat, que la gent pugui vindre a la ciutat d'una manera amb seny, com dic sempre, no? No es tracta d'hipotecar la ciutat per treure esdeveniments grans que al final no tinguin repercussió a la ciutat. El que estem mirant és de que pugui haver un turisme esportiu, però que de veritat repercuteix a la ciutat. Mm-hmm. Acabem. Què representa, creu vostè, ara sí, posar en marxa el Palau d'Esports? Hem parlat molt dels detalls, dels clubs que es poden estar interessats, de tot aquest procés que culminarà d'alguna manera a partir del setembre quan la instal·lació s'obri. Però més enllà, què creu que representa per Tarragona disposar d'aquesta instal·lació i finalment posar-la en funcionament, oberta a la ciutadania 4 anys després de la seva inauguració? Bueno, jo per la part dels clubs penso que és una oportunitat perquè poden créixer, que ara mateix molts clubs no poden créixer, i per l'altra banda està que si fem esdeveniments, evidentment que Tarragona sortirà més al mapa encara, no? Que es fan coses, que es fan campionats i es fa tant d'atletisme com s'utilitza la piscina. Hem tingut fa poc campionats, hem tingut el Hawawawa, que ha portat una quantitat important de persones a la ciutat, però jo crec que és això, o sigui, per una part tenim que els clubs de la ciutat poden créixer i per una altra part que poden fer 40.000 coses perquè que la ciutat al final tingui aquest retorn, mm-hmm, que crec que és important. I d'aquestes dues potes que comenta, quina prioritza vostè, si és que en prioritza alguna? El creixement dels clubs o la imatge externa i la projecció de la ciutat? Estem treballant amb les dues línies a la vegada. Evidentment, ara mateix, tenint les instal·lacions que tenim, pensem en els clubs, però per una altra banda estem treballant. Si no, no podríem deixar de treballar. Les coses no fan d'un dia per l'altre. S'han de fer, s'han d'estudiar, s'han de treballar, i jo crec que estem fent les tres vies a la mateixa vegada. Mm-hmm. Acabo. El Palau d'Esports està dins de l'anella mediterrània. La resta de les instal·lacions estan ja, que conformen l'anella mediterrània, estan a ple rendiment? S'han de fer algunes... A ple rendiment estan, O sigui, tenim... Però sí que encara falten algunes coses que estem treballant, coses importants com la remodelació del velòdrom. També acabar, que estem en l'última fase ja del camp de rugbi, que ja portem molts anys amb aquest tema del camp de rugbi, i crec que ara estem en l'última fase ja. I això, o sigui, hem de posar, continuem treballant en posar al dia les instal·lacions esportives, que han tingut, crec que han tingut anys que no han tingut la inversió que necessitaven ni de manteniment, i que ara s'està fent, i farem algunes actuacions importants aquí a l'anella també. A l'anella i a la resta de la ciutat, mm-hmm, perquè estem treballant en això, en posar tant les instal·lacions públiques com les instal·lacions que estan a l'abast de tothom, que no cal que sigui un patronat o al carrer mateix. Estem fent moltes intervencions a les instal·lacions esportives. Molt bé, doncs així acabem aquesta entrevista amb la consellera d'Esports, que ens ha servit per situar l'obertura del Palau d'Esports com una de les fites importants d'aquest any, recordant això, que està en aquests moments i fins al 31 de maig obert tot aquest període per sol·licitar l'ús del Palau a partir del setembre d'aquest 2022. Maria José López, consellera d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona, moltes gràcies per les explicacions i que vagi molt bé. Fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies a Maria José López, com dèiem, la consellera d'Esports, que aquest matí de dimarts ens ha acompanyat aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.